àngels, dimonis i ses majestats els Reis d'Orient per il·lustrar el pessebre vivent que cada any fa Cànoves i Samalús. Aquest 2023 el pessebre d'adults al municipi arriba a la seva 8a edició. Divendres 8 i dissabte 9 va ser moment de veure a les més de 150 persones que han fet de figurants. El circuit és el mateix aquest any, és el mateix que el de l'any passat. Sí que hem canviat alguna escena de lloc perquè no sempre sigui el mateix recorregut. Bueno, quan acabin el pessebre on hi ha el caldo hi haurà unes paradetes, hi haurà les food trucks, per si la gent es vol quedar aquí a sopar i comprar alguna coseta per Nadal.